que avui fem chayotes farcits. A la fruiteria de Terrassa m'han fet aquest regal. Els chayotes pertanyen a la família de les carbasses i són originaris del continent americà. Jo no els he cuinat mai, així que endavant amb el repte. Els posem amb aigua calenta i els mantenim bullint durant 10 minuts. Parem el foc i posem l'olla dins la CCM i ho deixarem durant 2 hores. Passat aquest temps, comprovem si estan cuits. Aquests concretament tenen la pell molt dura i encara no estan cuits, així que per reduir el temps de cocció els parteixo per la meitat. Quan en torni a fer, ho faré així des de l'inici. La polpa no està tova com busquem, així que els torno a posar dins l'aigua, escalfo l'olla fins que torna a arribar a ebullició i ho poso dins la CCM, durant 2 hores més. Us ensenyo tots els passos perquè era el primer cop que cuinava chayotes, però si els partim per la meitat, segurament en 2 hores estiguin cuits. A la recepta originària els tenen durant 1 hora bullint. Ara ja els tenim cuits i amb un ganivet farem uns talls. Això ens ajudarà a buidar-los molt fàcilment amb una cullera. Reservem les pells i xafem la polpa amb una forquilla. Ara preparem el farcit. Començarem posant oli en una paella. Afegim la ceba i quan ja la tenim daurada afegim la polpa del chayote. Unes voltetes i afegim el tall. Jo hi he posat pit de gall d'indi brassejat, però ho pots fer amb bacon, pernil dolç o pernil salat. També hi pots posar xampinyons i fer-los vegetarians, el que més t'agradi. Per últim afegim la nata líquida, salpebrem i ja tenim el farcit acabat. Emplenem les pells que teníem reservades i posem formatge i ho portem al forn a gratinar. Sabeu una cosa? Els chayotes farcits són boníssims! Són suaus, lleugers i molt gustosos. Si t'ha agradat la recepta, no oblidis compartir-la. Cuina de consum mínim. Cuina sostenible.